Quant temps fa que parles català? Jo diria un any, més o menys. Menys que un any. Sí, però des d'octubre estic aquí i he començat la vida intensiva aquí, aprenent català. I és fàcil viure en català a Barcelona? T'ho trobes fàcil? No. Bueno, ara mateix més fàcil, però quan vaig arribar, no. És que quan estàs en una taula amb amics i no pots parlar i no pots entendre tot, és difícil. I com l'has après? On l'has après? Hi ha un canal de YouTube on vaig començar que es diu Easy Catalan, que és espectacular, és brutal. Fan entrevistes al carrer i parlen amb gent, com parlar de la cuina, de la cultura, com van a vacances i... També vaig començar a llegir El petit príncep. Això era el primer llibre que vaig llegir en català per començar.